Famílies, aquest és un petit vídeo perquè veieu els nens i nenes que entren a dinar en el primer torn. Com veureu, tenim a la taula de P3, que ja estan asseguts i dinant amb la seva monitora, que és la Carmen Navarro, ja estan tots els nens dinant. Passem als nens de P4, que tots també els tenim ja asseguts a taula i dinant amb la seva monitora, que és la Núria. I per últim tenim els nens i nenes de P5, que també estan dinant, ja van tots pel segon plat, i tenim també a la seva monitora la Sara, que ara els hi està tallant el pollastre, que és el que tenen avui de segon plat. I com veureu, doncs aquest és el primer torn dels nens i nenes de l'escola que entren a dinar cada dia, que és P3, P4 i P5. Bé, famílies, aquí com bé veureu tenim a dos nens, concretament són de segon, que estan parant la seva taula. I hi ha la cuinera que està començant a servir. Famílies, acaben d'entrar els nens i nenes del segon torn, que són els nens de primer B, els nens de segon i els nens de tercer. I aquí darrere tenim els nens i nenes de primer A. Com veieu, i podeu comprovar, aquest torn dona gust, perquè són nens i nenes que es porten molt i molt bé a dins el menjador. I s'ha de dir que a fora també, però ja veieu que aquí dintre ho fan genial. Bé, i per últim, aquest és l'últim torn, que estan els nens de quart A, quart B, cinquè i sisè. Aquí és una part dels nens de sisè, perquè lògicament són molts i no hi caben a la seva taula, que és aquesta que esteu veient ara. Aquest és el dels nens de sisè. Llavors passem ja als nens de quart B i al fons tenim els nens de quart A. Llavors aquí amb una taula tenim part dels nens de cinquè i a l'altra banda tenim l'altra part dels nens de cinquè. I aquest doncs ja seria l'últim torn de menjador, que és el tercer torn, dels 3 torns que fem. Bé, aquí tenim el pati del grup d'infantil. Aquí tenim els nens de P3, que en aquests moments juguen al sorral amb la seva monitora, la Carmen Navarro. Si ens moguem una miqueta, a darrere tenim els nens de P4, també fent un joc amb la seva monitora, la Núria. I continuem en el pati d'infantil i anem a la zona on tenim els nens de P5, els grans de la colla, que també estan amb la seva monitora, la Sara, jugant tots plegats. Bones famílies, aquí tenim els patis de primer A, primer B i segon. Els de segon en aquests moments estan jugant aquí al pati, a futbol, tots junts. I llavors els de primer en aquests moments es situen cadascun en el seu pati ballant. Bueno, famílies, ara estem a fora al pati amb els nens i nenes que entraran a dinar al segon torn. Tenim en Roger, que és el vetllador d'en David i també fa de monitor dels nens de quart, que són aquests nens que estan jugant ara mateix a futbol amb ells. Llavors, si seguim el recorregut del pati de dalt, que és el pati que ocupen els nens de quart A, quart B i de tercer, ens anem acostant amb un racó que tenim l'altaveu, que avui precisament els hi toca amb ells,
I al costat de l'altaveu tenim unes nenes fent uns exercicis de gimnàstica. I si ens apropem a les pistes a la pista de bàsquet, tenim a la monitora la Lídia, que està jugant amb els nens de tercer. Les nenes concretament estan fent un partit de bàsquet juntament amb la Lídia, la seva monitora. I llavors doncs ja ens acostem ja a la zona, a l'altra zona de pati, que en aquest cas l'estan ocupant avui els nens de quart B concretament, els altres eren els de quart A i aquests són els de quart B. I avui estan aquí al sorral. Com veieu, estan jugant pràcticament tots en el sorral. Tenim unes nenes que estan en el banc fent uns deures o tenen unes llibretes. I aquest seria el pati que ocupen habitualment els nens de quart A, quart B i tercer. I com no, aquí estan els nens de sisè en el pati de les dues porteries i com podeu comprovar estan fent un partidet de futbol, nens i nenes de sisè. També tinc que dir que aquí sota el porxo també hi ha aquests nens i nenes de sisè que estan fent famílies per últim. Aquí en tenim un grupet més reduït que el de sisè, com podeu comprovar, que és el grup de cinquè, i ara justament també estan en aquest raconet d'aquí, que estan jugant també, esperant que sigui l'hora de dinar. I llavors tenen tot aquest espai d'aquí, que ara en aquests moments no l'estan ocupant. Estan tots en aquest raconet perquè, com ja veieu, és un nombre petit d'alumnes. Aquesta és la cuina de la nostra escola i, com podeu veure, tenim el privilegi de poder gaudir del dinar acabat de fer per la nostra cuinera, l'Angelina.